Aquest any el Barça no serà Wembley. Però no us volíem deixar un mes de maig sense regust de Champions. Per això us proposem rememorar com Cardedeu va viure la final de Champions de 1992. Veurem com marxaven els 43 afortunats cardedeuencs que van anar a Londres amb autocar i com els que es van quedar van seguir el partit al bar Platino del Poble Sec. L'eufòria va ser desbordant amb el gol de falta de Koeman. Els carrers del municipi es van omplir de petards i celebracions. Ara sí, ara us arriba perfectament la meva veu melodiosa. I avui, tal com us deia, us volia fer saber doncs, que un admirador nostre ens ha fet arribar aquest ram de roses i estem tots molt contents, no? I us l'hem volgut ensenyar. Passem doncs, a la informació d'aquest Cardedeu informatiu, que la primera notícia d'avui és, sens dubte, la notícia protagonista de tots els informatius d'aquesta setmana, conjuntament amb una altra notícia també esportiva. Dimecres al vespre, mentre el Futbol Club Barcelona i el Sampdoria de Gènova disputaven el seu partit, els carrers buits de Cardedeu i de gairebé totes les ciutats de Barcelona i de totes les províncies de Catalunya, semblava que esperessin amb impaciència al final d'aquest partit. Qui estem segurs de que esperava amb impaciència al final positiu d'aquest partit eren alguns seguidors de Cardedeu que van estar amb nosaltres veient aquest emocionant partit. Veieu vosaltres. Dimarts 19 de maig, les 10 del matí. 43 cardedeuencs esperen amb delit que un autocar passi a recollir-los. Nervis, emoció, cares de complicitat. Per a tots ells, la final de la Copa d'Europa de futbol sembla que ja ha començat. És l'inici d'un partit que durarà per a molts, més del que el reglament estipula com a temps reglamentari. Les entrades que els donen el passi lliure per a veure el Barça jugar-se el seu somni a un sol partit davant la Sampdoria de Gènova presideixen l'equipatge. Però abans d'arribar a l'estadi de Wembley, la catedral, encara resten moltes hores, molts quilòmetres i sobretot molts nervis. Malgrat tot, ningú no dubta que la tercera va la vençuda i després d'haver viscut dues finals perdudes, a Berna primer i després a Sevilla, és necessari acompanyar el Barça en moments com aquest. No, ja vaig anar a Sevilla, vam perdre i ara guanyarem. Ara guanyarem, sí. Vostè va anar a Berna el 61? El 61. I vaig anar-hi amb un nebot. I ara hi vaig amb un net i un nebot. Ja. Sí, tres generacions. Va anar a buscar dos pals allà on estava el meu nebot i vam passejar la bandera de la penya barcelonista de Cardedeu. Vam ser els únics que vam sortir en el correu català. La penya barcelonista de Cardedeu i la penya barcelonista de Tarragona. Les úniques que van sortir en el diari. Anem vespa a Sevilla amb altres companys, inclús hi ha un company de la meva feina que és el Joan Valls de Materials Font, que ell es va tenir que vendre la vespa per anar a Sevilla. Vull dir, vaig tornar amb vespa i sense copa, però jo vaig tornar sense vespa i sense copa. Això ja és més lamentable. Aquest any. Home, jo he anat gairebé totes les finals, menys a Rotterdam. Sembla que les he vist totes. La primera fa 31 anys a Berna, vam perdre. Com perdem gairebé sempre totes les finals importants, en aquest cas la Copa Europa, no? I a Sevilla no en parlem. Aquesta vegada, com que anem bastant amb una mica de por, a mi em dona la sensació que guanyarem. I si juguem com sabem, quan tot surt bé, doncs jo crec que vindrem almenys satisfets i contents, perquè, escolta, la tercera vegada va la vençuda, diuen, no? Sabem que de paraula i abans de marxar tothom confiava que el Barça s'alçaria com a campió de la Copa d'Europa de futbol d'aquest any emblemàtic 1992. Nosaltres no hem pogut anar a Wembley, per tant no podem dir amb certesa si en algun moment durant el partit tots aquells que primer no dubtaven en trobar-se un Barça campió van pensar que una vegada més podrien patir una derrota. En tot cas, ara això ja no importa massa. El Barça va guanyar i la paraula campions esborra els moments difícils de la nostra memòria. Tot i això, val la pena que seguim amb atenció com va viure Cardedeu la final de la Copa d'Europa. No tothom va poder desplaçar-se a Wembley. Molts es van quedar a Cardedeu i van seguir la final per televisió. Un conegut bar del barri del Poble Sec va ser el lloc de trobada escollit per molts per a seguir el partit. Ja se sap, amb un bon grup d'afeccionats i el local guarnit per l'ocasió, l'emoció es pot viure més intensament. Una emoció que, val a dir, dimecres es va fer notar, perquè tots ho sabem. Fins ben a la fi del partit no va haver-hi res clar. A la mitja part vam trobar opinions per a tots els gustos. Encara amb l'empat a zero al marcador, alguns eren pessimistes, d'altres, en canvi, no havien perdut l'esperança. Jo molt malament, nena. Sí, t'ho juro, eh? No guanyarem, o sí? Em penso que perdrem, eh? T'ho juro, de veritat. Home, una mica sí, ara sí, però d'aquí una estona no ho sé. I tu,
què creus que passarà, no el que tu vols que passi, sinó què creus que passarà. Això no es pot dir mai. Jo crec que guanyarem, però no ho sé. Tu creus que amb aquesta vestimenta, amb la gorra, les banderes, s'anima, diguem-ne, espiritualment? Des d'aquí no, des d'allà sí. Vull dir, aquí no... Aquí animes aquests quatre que hi ha aquí, però des d'allà s'anima millor, vaja, vull dir... L'ambient s'anava escalfant. S'acostava la fi dels 90 primers minuts i algunes cares semblava que es descomposaven. Ningú sabia què calia pensar. La segona part i després la pròrroga es van fer interminables. Molts recordaven el fantasma de les finals de Berna i de Sevilla. Per si de cas, el bar Platino, el Cava i la Coca es van repartir abans que acabés el partit i fins i tot abans que arribés el gol. Abans de començar la segona meitat de la pròrroga, no tothom era optimista. Ui, que no passarem. Anirem a penals. I si anem a penals, què et sembla com anirà? Que perdrem. El Zubi últimament fa mig any o així que està perdent facultats ja i suposo que no els pararà tots. Sí, tu creus que ens juguem tot en la segona part de la pròrroga, no? Sí. Que ara comença. Sí. Jo estic segur que guanyarem. Seguríssim que guanyarem. Seguríssim, vaja. I el partit, des d'aquesta perspectiva, com l'ha vist en general? Pues patint, com sempre. Com sempre patint, perquè el Barça, bueno, pues és la grandesa de la grandesa del Barça. Es fa patir, fa un futbol maco, però no materialitza els gols, no materialitza. O sigui, pues bueno, què farem? Sortirem a patir una altra vegada i si perdem, pues un altre any. No, és un esport i punto. Després de 105 minuts de futbol, tothom estava esgotat, mostrant solidaritat amb els jugadors blaugrana i els 25.000 seguidors del club desplaçats a Wembley. Una falta a peu d'àrea feta a Eusebio va fer créixer amb força l'esperança. També va fer emmudir a tothom. Era el minut 111 de partit i potser l'última oportunitat clara per tornar a Barcelona amb la Copa d'Europa a la butxaca. Segona part, Ronald Koeman i Risto Stoikov al costat de la pilota. El senyor Schmidhuber que marca la distància de la barrera. Tirarà Koeman, la falta és indirecta. Haurà de tocar Stoikov sobre Koeman. Senyala la posició de la barrera el senyor Schmidhuber. És Stoikov, Vaquero, Koeman... Gol! Gol! El gol va donar tranquil·litat a tothom, però els 9 minuts que mancaven per a finalitzar el partit es van fer eterns. Entre crits, salts i copes de cava, ja gairebé ningú podia estar-se quiet a la cadira. Quan l'àrbitre va pitar la fi del partit, alhora va marcar l'inici d'una gran festa. I com no, calia fer extensiva a tothom l'alegria. Per això es van llançar petards al cel de Cardedeu, com si així es desafoguessin els nervis i l'emoció continguda en direcció a l'infinit. Tothom coincideix a dir que han estat molts anys i decididament ha valgut la pena. Doncs avui, dimecres 20 de maig de 1992, algunes roses han perdut el seu color. I qui no ha perdut ha estat el Barça, que al contrari ha guanyat i per tant doncs, ha quedat campió d'aquesta Copa d'Europa. Tenim amb nosaltres en Quirze, que és un fidel seguidor del Barcelona i que a més doncs, és l'amo d'un bar-restaurant d'aquí de Cardedeu. Des d'on s'han seguit les incidències del partit per part de molts afeccionats i a més és l'encarregat d'organitzar els viatges de les grans finals, diguem-ne, no? Avui quanta gent de Cardedeu està una mica lluny de nosaltres? Avui, doncs, de Cardedeu a Wembley, que jo els hi hagi tret les entrades i el viatge són 43, que jo les ho sàpiga. A part d'haver-hi gent que hi ha anat pel seu compte, o sigui... Imagino que hi ha molta altra gent que hi ha anat pel seu compte, sí. I vosaltres com és que no hi heu anat? Sí, m'heu dit abans que no us n'havíeu perdut ni una fins ara. La primera final va ser la de Basilea, que m'ho vaig passar molt bé i sempre més he estat a totes, menys aquesta. Aquesta no hi he pogut estar, i haig de dir que les altres finals sempre hi he estat amb la meva dona i la canalla,
que ara ja no son canalla, ja son més grandets, però aquesta vegada no hi he pogut anar perquè els meus nanos tenen exàmens, la meva dona com a mestra també, i el Barça és el Barça, però... El Barça és el Barça, em sap molt de greu, com vaig anar a despedir els que han anat a Londres. Jo ja m'hauria pujat a l'autocar també per marxar amb ells, però tenia l'obligació aquí i em vaig veure-me quedant aquí. Llavors, avui ha estat, diguem-ne, la teva primera experiència d'una final, diguem-ne, a casa, patint, sense poder cridar allò a tope, sense poder sentir el clamor del camp. Com ha sigut això? Com l'has viscut? Mira, patint molt. Jo ho he comentat abans allà amb uns amics i dic, és la primera final que veig per televisió, i han quedat sorpresos, no? Dic, sí, és la primera que veig per televisió perquè les altres les he vistes sempre en directe. Aquesta vegada és la primera. I avui, com a amo, diguem-ne, del bar Platino on estem aquí, i que has preparat el cava, la coca i tot això, has preparat, diguem-ne, algun tipus de calmant, alguna cosa preparada, aigua freda per si algú li agafava alguna cosa, no sé? No he preparat res perquè els aficionats del Barça som prou valents per resistir-ho tot. I creus que la gent s'ha comportat al camp? Hem vist que la gent, o sigui, es lloava el comportament de les dues aficions. Aquí a Cardedeu com està l'afició? Ha cridat molt, animat? Aquí a Cardedeu l'afició és molt maca i es comporta molt bé, com em penso, tota l'afició barcelonista. Molt bé, diguem-ne que el somni s'ha fet realitat, aquesta nit dormirem més tranquils o què? Molt, de veritat que sí, de veritat que estic molt feliç perquè hàgim guanyat. No t'ho puc expressar, l'alegria que tinc d'haver guanyat i l'emoció que sento per dintre. Desitjo poder tancar de seguida per anar a escampar una mica la boira i celebrar aquest gran triomf que és del Barça i de Catalunya. Doncs abans d'acabar m'agradaria que fessis un crit allò autèntic de culer, culer, culer als micròfons i a tots els espectadors de Cardedeu que t'estan veient. Jo més puc dir visca el Barça i visca Catalunya, no puc dir res més. Amb el mateix crit com a lema, després del partit molts cardedeuencs van agafar el cotxe direcció a la barcelonina Rambla de Canaletes. La festa només acabava de començar i el local de la penya barcelonista es pensava de ben segur en tots els socis i simpatitzants que estaven celebrant la Copa d'Europa a la Catedral del Futbol. Wembley per sempre més romandrà la memòria de tots els barcelonistes i en especial de 43 cardedeuencs que podran dir «Jo també vaig ser-hi».